Ziu, les, les. 3, 5, 8, 13. La riuada ha buidat tot l'inventari. Mobles igual a zero, llibres igual a zero, discos igual a zero, instruments igual a zero. La butaca seguia sola, intacta, observant un món que ja no era meu. 21, 34, 55, 89. La ràdio feia streaming d'alerta, Avatar perdut mar endins de descorrompuda. Entre les mans el pergamí repetia text. Línia rere línia, un codi que mai s'atura. Un bucle sense començament ni final. 144, 233, 377, 610. reinici tot l'inventari. Zero en tot. La butaca resistint una sola testimoni. La ràdio projectava alertes, fragments, dades trencades, mar infinit, codi que es retroalimenta. El pergamí seguia text infinit, un flux que no descansa. 987, 1597, 2584, 4181. Les parets buides tremolaven amb dades residuals. L'eco dels discos perduts sonava com ones digitals. El pergamí continuava replicant-se entre els dits. Cada línia repetida creava un mapa infinit del que havia estat. I jo, assegut a la butaca, observava l'eternitat codificada, mentre al mateix temps el meu cos digital flotava a l'oceà. Un pergamí entre les mans que deia... Torna a començar la lectura des del primer vers.